professora li mano jo només el semàfor. Què faig? Però que mirar, no? I així. Vale, mira, cap allà. Vinga, ahí marxes, eh? Molt bé. Alexia? Cap allà, que mira. Vale? Eric? Com està, Eric? Eric, com està el semàfor? Ella continua. Vale? Però tu no més enrere, que no podia passar vostè. Ara sí, però abans no. És que és un error comú. Com jo ja sé que els cotxes estan vermells... Eric! Tranquil. Tranquil. Manel. Bien. Joel. Y tengo un nerviosa. Y yo. Ja. Ja. Jo. Vale. Paola, has de mirar als costats, eh? I el semàfor també l'heu de mirar, eh? Que has començat a travessar quan no toca. Mira cap aquí, cap allà. Vale, Irènia. Julen, cap aquí, cap allà. Molt bé. Vale, com ho anem? No et preparé, no et preparé. Ha anat bé 50%, perquè ja dic que no haurem de començar ara. Vinga, hem de mirar dos vegades. Alexia, mires? No. Mires des d'aquí, no des de la calçada. Primer mira, no veu res. Una miqueta endavant. Ara, tot és correcte? Sí? Vinga, marxa. Vale. Sí? Tot bé? Torna a mirar. Vale. Bien. Tornes a mirar perquè no veus amb el contenidor, no es veu res. Vinga, Marc, molt bé. Ja sí. Bien. Molt bé. Bien, sí senyor. Ai, Marc. Vale. Tu, Jaila. Tot bé? Molt bé, Jaila. No veni tu, ja veus, jo no tens, Vale. Molt bé, Eric. Bien, tornes a mirar, Eric, torna a mirar. Vale. Manel. Molt bé, Manel. Joel. Paula, torna a mirar. Torna a mirar. Vale. Bien. Vale, tornes a mirar. Molt bé. Molt bé, sí senyora, Marànica. Mira cap allà, Marànica, també. Mira cap allà. Molt bé. Vinga, Julen. Bien. Vale, Oriol. Bien. Bueno, escolta'm, això fantàstic, està? Vamos. Quan parem, pararem al banc, d'acord? Professora, ja. Passem. Tots passem. Passem. Passem tots. Vinga. Darrere meu. Demana la professora. Passem tots. Passa. Molt bé. Vale. Bien. No et moguis del lloc fins que l'últim nen arriba a la vorera, eh? No et moguis del lloc, eh? D'aquí. Vale, fins que l'últim nen arriba.